Doncs Les calces del sol és una novel·la inspirada en un viatge que jo vaig fer a Estats Units fa bastant de temps i tracta d'una noia que acaba la carrera i està absolutament perduda i no sap què fer amb la seva vida. Aleshores, sense saber-ho, agafa un avió que la porta en una casa d'Atlanta amb una família hiperintel·lectual. Aleshores, a través de l'experiència que viurà cuidant de tres nens superdotats, descobrirà quina és la seva vocació alhora que descobrirà el veïnat i una ciutat que es contrasta molt amb un estat conservador i és una ciutat molt progressiva i molt gay i molt, hi ha moltes coses. Aleshores, és un viatge d'un any sencer en el que la Rita Racons s'acaba trobant ella mateixa. No és una casualitat, el que passa que una de les coses que m'ha costat més per escriure aquesta història és diferenciar el que jo vaig viure del que li passa a la Rita Racons, perquè l'essència és la mateixa, però he hagut de crear trames diferents sovint per explicar més realísticament el que jo vaig sentir. Fa dimecres que ho vaig presentar amb l'Antoni Bassas i de moment bona, però clar, és que fa tan poc i té 460 pàgines, la gent no sé si he tingut temps de llegir-se-la, però m'acaben de dir que entrem a la segona edició, per tant, supercontenta.